Quelques mots, vice-président Zako, sur l'ANC. À quelle assemblée? Est-ce un mouvement civique? Est-ce pas un parti politique? No, evidentment, ni l'Assemblea ni Òmnium. Jo soc el vicepresident d'Òmnium, amb en Jordi Cuixart com a president, no som un partit polític, al contrari, no? Som societat civil, som ciutadania, que avui hem tornat a demostrar la força de la gent d'aquest país, una manifestació històrica en temps de pandèmia, una manifestació que ha col·lapsat el centre de Barcelona. Ens sentim molt contents, molt orgullosos, molt cansats també, perquè ha estat una jornada molt llarga, però molt contents. Vol dir, heu dit els tres discurs, el responsable o l'elegit de l'associació de municipis, l'Òmnium i la dona de l'ANC. El missatge principal és que la lluita continua. La lluita continua mentre hi hagi gent a l'exili, el president Puigdemont, la Marta Rovira, la resta d'exiliats, mentre hi hagi repressió. Hi ha més de 3.500 persones que pateixen la repressió de l'estat espanyol i mentre no aconseguim la independència, el dret a l'autodeterminació, a poder votar, a poder decidir, només volem poder decidir democràticament el nostre futur. La gent reclama això a les urnes, a les eleccions i també, evidentment, en aquestes grans manifestacions. Per acabar, pensats que aquelles dits taules de diàleg amb la Generalitat i el govern espanyol va desembocar sur un progrés, una progressió o pareix? Ho sap o pas? És difícil de saber-ho perquè el govern espanyol ens menysprea i frivolitza amb qualsevol instrument, també amb el diàleg. Jo crec que sempre hi ha hagut predisposició per part de Catalunya a dialogar i a negociar. Per part de l'estat espanyol això és més difícil de veure. Pedro Sánchez, el president d'Espanya, és molt frívol, actua amb molta poca qualitat democràtica i política, quan ni tan sols ha dit si vindrà o no a la mesa de negociació. Per tant, tenim poca esperança en aquesta mesa, però entenem que si vagi ens sembla bé en la mesura que es defensi el dret a l'autodeterminació de Catalunya. D'acord. Bon, gran merci, president. Vicepresident. Gràcies.